Bon dia. Començar aquesta sessió del ple ordinari del mes de novembre. Passam en el punt número 1, aprovació de l'acta del dia 31 d'octubre de 2013. Teniu alguna cosa que ensenyar, senyor Marí? Bé, l'únic que li diria és que disculpar el meu company, el govern que té ple del Consell, m'hauria agradat que hagués pogut compaginar que no hagués coincidit, però no ha estat així. I de l'acte dic que no votarem a favor per un detall no molt greu, però important per nosaltres, que era el reconeixement al principi del ple de l'apoio a les treballadores de la piscina de zona i no s'ho reflectat en l'acte. Només per aquest petit detall ho votarem en compte. No crec que estigui tal, però ens pareix que ja que s'ho reflexat quan es tiren de dalt l'apoia, nosaltres ho vam fer exacte. Per tant, crec que hauria de sortir. Per el que més, ja dic, votarem en compte d'aquest acte per aquest. Gràcies. Senyor Ferrer. Gràcies, senyora alcaldessa. Bon dia a tothom. En primer lloc vull solidaritzar-me, com vaig fer en el ple passat, en aquest cas en les mobilitzacions convocades per la FAPA contra Salonque i Estil. I en segon lloc, com ja vam avançar en el ple passat, nosaltres votarem en contra d'aquest acte perquè no tenim encara les aprovacions que reiteradament hem demanat. Gràcies. Moltes gràcies. Passam a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? Passam al següent punt de l'ordre del dia, la part d'assumptes dictaminats per la Comissió Informativa del Ple. El 2.1, l'expedient 51-23-2013. Senyor Ribas. Bon dia a tothom. L'expedient 51-2013, 23/2013, donar compte del decret emès per el regidor delegat d'Economia, Hisenda i Turisme referent a l'aprovació de modificació de crèdits 007/2013 amb la modalitat de generació de crèdits per un import de 49.995,03 euros. Això, com ja vam explicar en la comissió informativa, es refereix en concret a un ingrés extraordinari que hi ha hagut durant el 2013 per part del Consell Insular referent a una inversions i s'ha considerat oportú que es feies de la inversió del carrer Murtra que considerava necessari i s'ha completat el seu acabament. Tenen alguna cosa que resenyar, senyor Marí? Bé, a veure, crec que els criteris que està seguint aquest govern no són els apropiats referent a aquestes són les espècies. A veure, no entenc que es pugui agafar i demanar sols o aconseguir sols, que està molt bé en el Consell Insular, per obrir un carrer com el carrer Murta, sabent que vostès tenen un pla de mobilitat de les espècies i un efecte, diríem, i uns informes i unes tertúlies i xerrades que han fet entre tots per saber que els carrers importants no era aquest. Era molts altres carrers de dins la zona que ens servirien per accessibilitat, per mobilitat i sobretot per ocupar el poble, per la zona. Per tant, no entenem quin criteri de seguir. Tenint, no tinc altra cosa que preguntar, a veure si quan vostès van fer aquest projecte, que miraculosament surt així rapidet i tot això, per què ho fan? Jo els preguntaria a veure si hi ha algun d'equip de govern que té alguna propietat allí. I no tinc res més que dir, em pareix que aquesta pregunta m'agradaria que fos contestada per escrit, si no us importa, perquè m'agradaria saber qui són els propietaris d'allí. M'agradaria saber. Per el que més, crec que el carrer Ametllers, si no ho dic res, Ametllers, sí hauríem pogut preveure aquests sous i hauríem ajudat a, sobretot, evitar els abusos i la mala situació que hi ha dins el poble. Crec que us heu equivocat, està molt bé aconseguir sous del Consell, però crec que aquesta feina no li devem posar. Per tant, lamentar-ho i m'agradaria que llavors, per escrit, quan us parega, me diguéssiu qui són els propietaris perquè no he tingut temps de veure-ho, però avui, ja que està en ple, ho fan segur. Gràcies. Senyor Ferrer. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Jo no
i efectivament, i pel que tenim entès enguany, els pressupostos del 2014, la partida del Consell s'incrementa bastant, es doble la que tenia enguany en aquest sentit, i nosaltres també ens alegrem. Vull dir que sí, estem d'acord en que segurament si governés un altre partit polític, un altre grup, hauria decidit fer un altre tipus d'inversió. Aquesta inversió que s'ha fet era un projecte que ja se venia demanant des de fa molts anys i no per tots els veïns, sobretot els que coneixen la zona, els veïns que viuen a la part de darrere, allà on hi ha l'edifici de vivendes de Citarri en lloguer, és verdaderament intransitable. Així se va decidir i res més. Passam al punt 2.2. Si expedient 53-39, senyor Ribas. Bon dia de nou. També es dona compte de decret a més per regidor d'Economia, Hisenda i Turisme referent a l'aprovació de modificació de crèdit 001/2013 amb la modalitat de transferència de crèdit de transmissions de despeses del mateix grup de funció per import de 42.000 euros. Això en concret és es van fer, teníem unes partides que no havien cobert de personal i de costos de treball i en la partida de medis de comunicació, de publicitat i propaganda i altres serveis generals, degut a que durant el 2013 s'havien pagat i havien aprovat amb expedients extrajudicials que havien aprovat aquí al ple algunes factures que feien referència a anys anteriors. Les partides que havien pressupostat havien quedat curtes pels convenis que havien firmat amb tots els medis de comunicació per a l'any 2013. En la qual tenien partides pressupostàries que no estaven fent-se servir, s'ha considerat oportú per cobrir i fer les coses ben fetes, que s'ha evitat correctament tots els expedients de les factures que es tenen que pagar en aquest ajuntament, fer aquesta transferència de crèdit. En concret és això i l'import, que crec que ho havia dit, eren de 42.000 euros. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, espero que ara l'acte suposo que reflexarà, però que la gent se n'enteri que aquí s'utilitzen sous de places no cobertes, com per exemple la de vicesecretari, que amb un pressupost molt superior a 40.000 euros, que jo consideraria que són fons de garantia social i econòmica per a aquest equip de govern, llavors els poden utilitzar per pagar publicitat i autobombo, com jo dic. Recordeu que és una paraula que m'agrada molt perquè crec que ho puc aplicar, autobombo. Per tant, això és vergonyós. No pot entendre que un equip de govern com vosaltres, sabent que la posició sempre, jo ho dic, és una crítica no constructiva, perquè no ho és, perquè no pot ser. Però duim 10 anys sempre criticant-los per la publicitat. I sou a prou, no posaria res més, d'agafar sous per pagar publicitat. És que no vull donar compte que esteu fent que cada vegada la nostra feina sigui més desagradable. No vull donar compte que esteu fent just el que la gent no demana. Paguem publicitat. Utilitzeu aquests sous o aquests fons de garantia dels treballadors per a altres coses. Els canviant de partida. Doneu-vos aquí aquestes partides econòmiques que no es cobriran, perquè a més sabeu que no es cobriran, com la de vicesecretari i algunes altres que hi ha, però sobretot la de vicesecretari sabeu perfectament que no es cobriran. Segur, perquè ni siquiera tenen secretari. Ara vull recordar que Maria està substituint en el secretari perquè està fent un estudiant, segons ell, ja veurem si llavors quan ja té prou i tornarà. Però bueno, traduït allà on vull arribar. No té nom el que estàu fent. No té nom. Per tant, crec que hauríeu de començar a replantejar-vos si el que estàu fent en publicitat s'ho mereix Sant Antoni. Crec que aquesta partida de 42.000 dona igual si d'altres o després. Hi ha que explicar-ho millor. La gent té que entendre que els sous que teniu allí guardats, tornaré a dir, com un fons de garantia, no es poden utilitzar per aquestes coses, tenen que per altres. Si heu fet contractes excessius i tratos de favor a empreses particulars de publicitat, pagau-los com toca. Ells que esperin. Primer,
vegades aquest pressupost que tu has fet, que tu tens previst, queda minvat amb aquelles factures que quizà no tenies en compte que venien d'anys anteriors. Com diu el senyor Pep, si nosaltres ho haguéssim enganyant, el més fàcil és pujar les partides pressupostàries de publicitat i propaganda i incluir totes aquelles partides més els convenis que es firmen en el 2013. Però com que nosaltres el que hem fet és correcte i precisament perquè no passi el que estava passant els darrers anys, que és pagar factures d'altres anys anteriors a càrrec del pressupost que nosaltres hem aprovat en l'any 2013, el que fem és unes partides que poden ser qualsevol, en aquest cas han set queixes explicades al senyor Pep, s'ha agafat aquests sous i s'ha dut a cobrir el pressupost que per culpa d'haver pagat coses d'altres anys nosaltres teníem conveniat amb tots els medis de comunicació, són públics aquests convenis, i per tant els podrem pagar i complir els convenis sense tenir que fer factures extrajudicials de greix o normal. Que al final és curiós, per una banda el que ens demanen és que no feien i quan no ho feien que s'espavilin com puguen els medis de comunicació. No sé, també és una incongruència una mica el que diu, però el que ha passat exactament tècnicament és això. Senyor Ferrer. Sí, gràcies per l'explicació. Nosaltres en el 2013 hi havia dues partides de publicitat institucional, segons el que s'incrementa, una de 128.000 euros i l'altra de 3.500. Ara incrementam 42.000 euros. I aquesta explicació que vostè m'ha donat sobre haver de compensar el que normalment se feia amb un crèdit extrajudicial, això s'ha venut fent durant tots aquests anys endarrere. Tots els anys, per almenys que he consultat des del pressupost del 2013, 2011, 2012, 2013, s'ha fet això. S'ha considerat una partida de convenis i si llavors s'ha augmentat en un moment donat. A part, llavors els reconeixements extrajudicials. Jo els reconeixements extrajudicials ara no sé quin càlcul són, perquè òbviament pot haver-hi o s'haurà de fer a final d'any en la liquidació. Però el que sí que tenim en compte és que enguany hi haurà 173.500 euros de publicitat institucional. Bé, la partida de sistema general, bé, la partida de cultura. Aquests 173.500 euros no sabem encara si seran a prou o no seran a prou per pagar tots els convenis que vostè està dient o si hi ha alguna factura d'anys endarrere que encara es digui pagar. Per tant, nosaltres, això òbviament, ja els vam dir fa uns mesos que aquests gastos els miraríem d'eliminar, no ens agraden, no estan d'acord, però sí que crec que es pot preveure, es pot gestionar una mica millor des del principi, perquè ja he dit que jo he estat consultant i tots els anys s'han pujat 40-45.000 euros dels pressupostos s'han anat afegint. Llavors, jo els pregaria que, com una mesura de transparència, des del principi sapiguem cada any què és el que hem de pagar i així no hem de fer aquestes coses que jo no dic que estiguin enganyant, tècnicament segurament és una tècnica adequada, però com és una partida que nosaltres no estem d'acord mai, sí que li pregaria una mica més de transparència des del principi. Moltes gràcies. Senyor Ribas. Referent a el que diu vostè, té raó. Precisament el que estan intentant amb aquest ajust que s'ha fet ara és intentar partir d'un any zero, que tots els convenis que nosaltres tenim firmats amb tots els medis de comunicació que es firmen durant l'any es puguen complir el pressupost. És molt difícil. Si nosaltres preveiem fer convenis amb tots els medis de comunicació que tenim i després ens apareixen una sèrie de factures en altres anys per qualsevol motiu que aquests sous que els hem de pagar i rebaixa el pressupost. El que estem intentant amb això és precisament el que diu vostè, que sigui un any zero i que el que es pressuposti sigui exactament el que es gasti, que no es tinguin que aparèixer augments de partides com aquesta i com una altra. En aquest sentit, la transparència és total i el compliment de la legalitat és estrictament en el 100%. Vull dir que l'únic motiu és aquest, com molt bé ha explicat el senyor Ribas.
arribar a tenir el dia perquè les partides o les factures que s'han pagat d'altres anys se paguen a primers d'any i pot acabar l'any amb un saldo zero. Així és. Passàvem al següent punt de sorda del dia. 2.3, expedient 5434 d'informació subministrada al Ministeri d'Economia i Hisenda corresponent al tercer trimestre de l'exercici 2013. Senyor Ribas. Com cada trimestre sabeu que us obliga la llei d'estabilitat pressupostària a presentar comptes trimestrals que s'estan fent el compliment dels requisits de sostenibilitat econòmica, financera i d'estabilitat pressupostària i les intervencions dels serveis econòmics trimestralment, com correspon, fan aquest informe perquè si podem passar la paraula a la senyora interventora que us proposi si aquests informes són positius i si anem en segona línia. Senyora interventora. Hola, bon dia a tothom. Passant en aquesta sessió la informació que s'ha remès al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques corresponent en aquest cas en el tercer trimestre de l'exercici 2013. La documentació que s'ha remet és la mateixa que s'envia cada trimestre, perquè així és com ve marcat per la llei. Hi ha tot el que és referent a dades pressupostaris, tant la classificació econòmica d'ingressos com de despeses, gastos de capital i financers, pressupost de tesoreria i quanties necessitats d'endeutament, remanent de tesoreria i dotació de plantilles i retribucions, en aquest cas com a temes de personal. Junt amb això, s'ha enviat un informe d'intervenció en el que consten tots els ajustos que s'han de fer d'acord amb el sistema europeu de comptabilitat per aplicar les regles de despesa i l'estabilitat pressupostària conforme marca la legislació. Així, l'informe d'intervenció i una volta que s'han tingut en compte totes aquestes dades, l'informe final arriba a la conclusió que la comptabilitat d'aquesta corporació a 30 de setembre del 2013 s'hauria enviat el 31 d'octubre, compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària i compleix l'objectiu de saber la despesa que era marcat per començar. Gràcies. Moltes gràcies, senyora interventora. Agraïm una vegada més la vostra bona feina. Passam al següent punt de sorda dels dies, 2.4, expedient 5691-2013, aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits número 9-2013. Senyor Ribas. Bon dia de nou. Si em pot assegurar que l'expedient ja l'heu tenut el nostre abast, suposa que podeu analitzar i estudiar. És un expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit per import de 200.673,42 euros. Una part en quantitat és el tema de l'Ignora. El tema de l'Ignora refereix a unes feines, inversions extres que han aparegut en tot el complex de Can Coix. Tenen totes, són feines del 2012, no es van tramitar en l'any 2012. Hi ha tots els informes favorables, tant tècnics com econòmics, i tota aquesta feina que s'ha fet com que procedeix és una cosa més que considereu que consultem o comentem aquí està. Senyor Fuentes. Sí, gracias, señora Pérez. Buenos días a todos. Bueno, señor Ribas, acaba de decir una cosa y acaba de volver a echarse tierra usted mismo. Resulta que estas facturas son del año 2012, porque no se previnieron antes, en el 2012. Estas. Sí, facturas estas de un modificado, de unos píos que subió, quizás más de lo que da cuenta, pero bueno, de un modificado que no se tramitó. ¿Por qué no se tramitó el modificado? Porque los servicios económicos no sabían nada de eso. ¿Qué quiere decir? Que había un técnico, ¿no? Un técnico, o quizás no había un técnico, había quizás por parte del equipo de gobierno que no hace bien su trabajo y vigila las cosas que se hacen. Porque, un técnico puede tener una opinión, pero no se puede gastar 116.000 euros porque le viene nada. Sin decir que a lo mejor hace falta, pero a lo mejor no. Pero ¿qué pasa? Que esos 116.000 euros
que lo que han marcado es del presupuesto de este año. Y son 116.000 euros que no se van a meter en contrapartida para este año. ¿Es así o no es así? ¿No? Y claro, usted sabe por qué este modificador no se tramitó en su día. Que todavía estoy esperando que me responda alguien. ¿Qué pasó con este modificador? Pero no se tramitó. ¿Por qué llegó la factura a los servicios económicos y nadie sabía nada? Porque no se había tramitado ese modificador. Eso por un lado. Por otro lado, como usted ha dicho que lo hemos analizado, sí, pues he analizado lo que he podido. En 2 días se puede analizar poca cosa, pero bueno, algo he podido ver. Estoy a la espera todavía de ver más cosas profundamente porque todavía no me cuadra mi perspectiva. Bien, y dejando la parte de Edenor, que era la más grande, pasamos a otra parte en cuantía, digamos, que es de una empresa que nos hace la empresa se llama tema de catastro, digamos, catastro rústico del municipio. Bueno, a esta empresa se le pretenden pagar 25.000 euros más de una factura. A esta empresa se le han pagado ya 200.000 euros, según me han comunicado los servicios económicos. Esta empresa se contrató, bueno, no se contrató, se le entregó un trabajo, pero al final no ha habido contrato, en el 2005, hasta hoy. Y claro, obviamente lo va pasando a una factura del trabajo que dice que han hecho. Quizá, o sea, me faltan más números, porque claro, los jefes de los servicios económicos, espero que me lo den todos y espero que todo quede bien. Ahora bien, cabe decir que sin contrato, sin nada, vamos, se encarga un trabajo sin nada, sin que nadie lo sepa, y ahora claro, estamos pagando unas facturas cada vez distinto. Puede ser que nos beneficie, puede ser, todavía no lo sé. Por lo tanto, como todavía no lo sabemos, vamos a cortar en contra, eso por supuesto. Pero claro, a lo que yo voy es, ¿por qué se hacen estas cosas? Hace tiempo, sí, me dirá usted, es que eso fue el anterior equipo de gobierno, hace dos legislaturas, sí, pero llevan el mismo nombre que llevan ustedes, no creo que sea el mismo partido, me parece que no lo sé, pero bueno, me parece. Y bueno, y si ya por no más detalle, porque claro, hay facturas pequeñitas que me puede haber, que tengan que hacer el tiro a la policía y se tengan que pagar el tiro olímpico, bien, o sea, si estropea una moto y se tenga que pagar el recambio de la moto, de acuerdo. Que se pague a la compañía de autobuses el traslado de los niños a la piscina, me parece estupendo. Ahora, sabemos que trasladamos a los niños a la piscina todos los años, hacemos el presupuesto en base a lo que hay. Siempre nos pasa lo mismo. No, siempre nos pasa lo mismo, os pasa lo mismo, porque el presupuesto no lo hacemos nosotros, lo hacen ustedes. Y después, por decir un detalle, hay una factura de pesca Ibiza de 275 euros pescado, hacer una paella a la vecina que más. Me parece bien, vamos, con 275 euros se hace una buena paella. Gracias. Senyor Ferrer. Sí, només abans de res, aquí el senyor Fuentes ha dit una cosa, una informació que jo no coneixia, que ha dit que en aquesta empresa de planificació catastral rústica i urbana se li havien pagat ja 200.000 euros. És cert això o no és cert? Abans de res. Jo passaré a paraules de senyor interventor que aclarirà un poquet aquest tema de placa. Senyor interventor. Bueno, sí, efectivament el senyor Fuentes ha dit que se li havien pagat 200.000 euros. Jo la quantitat exacta que s'ha pagat ara no li sé dir, sé que s'han pagat 2 o 3 factures de 25.000 euros que sempre han passat per pla d'aquesta corporació a compte del que sortís. Efectivament és així, s'han tret els llistats de comptabilitat, s'hauran estat comprovant ahir. Crec que són 3. Una se va pagar sense el pla de proveïdors del 2009, una altra del 2012 i una amb un expedient de reconeixement extrajudicial. Això des de l'any 2006 o 2007. Quan ell parla de 200.000 euros que se li han pagat, potser que la confusió venga, perquè el estudi que s'està fent des de serveis econòmics de saber quina quantitat total seria la que s'hauria de pagar en aquesta empresa per el que ha representat per l'Ajuntament de més i el que s'hauria de pagar és xifra que pot ser que estigui damunt d'aquestos 200.000 euros. Quizás la confusió ve per aquí. Quan el que ha pogut cobrar l'Ajuntament de més per aquestes feines que s'han fet s'està també quantificant entre 1.600.000 i 1.800.000 euros. Suposo que la confusió ve per aquí, però per no se l'han pagat 200.000 euros en aquesta empresa.
Bueno, esos han sido los datos que me han dado hace media hora. Os he dicho antes al señor concejal que claro, a veces no tenemos el tiempo suficiente para analizar según cosa. Esos son los datos que me dio el tesorero hace poco, o sea, hace media hora. Me lo tendrá que justificar, pero está, por eso hay que justificar muchas más cosas, saber cuánto ha reportado esa empresa a la saca del ayuntamiento y saber si nos interesa o no. La cuestión es lo que decía antes. Se hizo sin contratos, se hizo sin ningún tipo de reglamento y claro, a la espera de saber más información, nuestro equipo, nuestro grupo se reserva si haremos algún tema judicial en este aspecto, ya veremos si se puede contar. Señor Rivas. Bueno, referente tanto a un grupo como al otro, referente al que hemos hablado estos días con tesorería, del porqué y de dónde viene, habéis visto que se está haciendo trabajo. Nosotros lo que le hemos pedido, al igual que vosotros, es que queremos un informe detallado de todo el trabajo que se ha realizado. Lo hemos pedido los tres grupos juntos, tanto por parte de los servicios económicos del ayuntamiento como por parte de la empresa que ha realizado este trabajo. Son 850 expedientes, se están revisando, van por el 100 y pico, y lo que se trata al fin y al cabo, yo creo que el resumen que tenemos que hacer con el tema como lo tenemos y en la altura que estamos, es que no hay que pagar ninguna factura más hasta tener estos informes y después saber exactamente qué es lo que le ha repercutido al ayuntamiento en positivo todo este trabajo que se ha hecho durante estos años, que yo creo que será mucho. El procedimiento no era el adecuado, esto lo hemos comentado y hemos visto que posiblemente no era el adecuado, pero ahora es que los resultados son los correctos y los que se esperan, porque no se puede volver, esto no se puede volver marcha atrás, esto es lo que hay, el trabajo está realizado, que la floración de los elementos está hecha y ustedes estaban en estos plenos donde se debatía todo esto y ahora se enteran de que existía. Bueno, pues existía, se lo tendrían que haber mirado más. Moltíssimes gràcies. De totes formes, sí que vull ressenyar els dos grups que, per la nostra part, transparència total i absoluta. El mateix que per serveis d'intervenció teniu a la vostra disposició absolutament tot el que vulgueu consultar. Passant, senyor Ferrer, si vol... Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Crec que aquest punt de votació, jo li abans, perquè la veritat que estic bastant confós en totes les informacions que se ens va donar l'altre dia, se ens han donat avui al matí, i ara nosaltres votarem en contra d'aquest punt, mentrestant no estiga arreglat o clarificat aquest assumpte. Sap greu votar en contra perquè hi ha factors que possiblement sabem que seran feines fetes més petites que han de pagar, però només per aquest punt que estàvem parlant, per aquesta discussió que estàvem tenint, nosaltres votarem en contra de tot aquest apartat. Gràcies. Señor Fuentes. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, decirle que desde 2007 hasta ahora que estoy yo en este ayuntamiento, los tuve del 95 al 99, pero en aquella época no se hizo esto. Bueno, eso para empezar. Desde 2007 hasta esta época jamás he visto una factura de esta compañía. Es la primera que veo, jamás. Se me puede haber pasado, no digo que no. Ahora, lo que digo sí es una cosa. El que trae a este expediente y a este pleno con su firma como concejal delegado de Hacienda es usted, señor Rivas. O sea que usted está ganando este dinero. Yo le digo, o le animo a que retire por lo menos esta factura de este expediente. Porque usted está ganando esto. Con sus consecuencias. Gracias. Moltes gràcies a els dos. Verdaderament, com molt bé ha dit el senyor Ferrer, són factures que se corresponen feines fetes per la casa, feines que s'havien de fer i feines necessàries, i estem a la vostra disposició, el mateix que serveis econòmics, que és allà on podem treure més tota la informació que ens faci falta, però són feines fetes, ben aplicades i ben legals. Passam a la votació d'aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra?
Passam al siguiente punt de l'ordre del dia, mocions o proposta d'acord presentades pels grups polítics. El 3.1, proposta d'acord presentada pel nou partit sobre la privatització d'AENA. Senyor Ferrer. Gràcies, senyora alcaldessa. L'anunci per part del Consejo Consultivo de Privatizaciones de l'aprovació de la privatització de l'empresa estatal AENA Aeropuertos S.A. inicia un procés que pot donar com a resultat un model aeroportuari en què un reduït grup d'inversors controlen de forma conjunta la totalitat dels aeroports de l'estat espanyol. Aquest procés cobra una especial importància per les Illes Balears, on la mobilitat dels seus ciutadans depèn gairebé exclusivament del transport aeri. Per tant, aquest procés de privatització pot generar molta inseguretat per als ciutadans d'aquesta comunitat. S'ha de tenir en compte que els aeroports són la porta d'entrada de la pràctica totalitat dels turistes i, per tant, qualsevol canvi del model de gestió i de propietat pot afectar negativament el principal motor de la nostra economia. Posar els nostres aeroports en mans d'un reduït grup empresarial que prioritzarà els interessos econòmics per sobre les generals és un risc que la nostra comunitat no pot permetre i manco dins un context de crisi generalitzada com l'actual. Els nostres aeroports no han d'estar al servei del compte de resultats d'AENA o d'un grup d'inversors, sinó al servei d'aquesta terra, de les seves empreses i la seva gent. La gestió privada d'un servei tan estratègic, en règim de monopoli i sense control per part de les nostres institucions és un risc que no es pot permetre, ja que afecta un element essencial de la nostra economia, el turisme, i del nostre benestar, la connectivitat. Un altre risc afegit i molt preocupant és la influència negativa que pot venir d'aquest procés privatitzador sobre les illes de Menorca i Eivissa, les quals veuen sotmeses les seves rutes a declaracions d'obligació de servei públic i aquest procés pot empitjorar encara més la seva escassa connectivitat. El Parlament de les Illes Balears ha aprovat per unanimitat el febrer del 2011 una iniciativa demanant al govern central que excloguessin d'una possible privatització als aeroports de Balears, alhora que sol·licitava una cogestió conjunta dels centres aeroportuaris, sempre tenint en compte les necessitats dels ciutadans per sobre dels interessos privats. En contra de la privatització també s'ha manifestat en diferents ocasions associacions empresarials, molt recentment la Federació Hotelera, Cambra de Comerç de Mallorca i els sindicats, en definitiva, Societat Civil Balear. Tal com s'ha pogut constatar els darrers anys, el conjunt dels aeroports de Balears, al contrari que la majoria dels estats, són rendibles econòmicament. I els seus beneficis es destinen a cobrir les immenses pèrdues d'altres aeroports de la xarxa AENA, fruits d'errònies decisions polítiques. Entenem que aquests beneficis haurien de ser una eina que generarà recursos per a la nostra economia i permetés una major competitivitat a través d'una baixada de les taxes aeroportuàries. Per tal, proposam al ple de l'Ajuntament que adopti els següents acords. Primer, manifestar rebuig al procés privatitzador d'AENA perquè fa als aeroports insulars, ja que no té en compte l'opinió d'aquesta comunitat autònoma, posada de manifest al Parlament de les Illes Balears. Segon, manifestar rebuig a l'informe del Consejo Consultivo de Privatizaciones, que en cap moment fa menció sobre la funció social dels aeroports insulars, ni la participació de les comunitats autònomes a la seva gestió. Tercer, demanar que els aeroports illencs, donada la seva peculiaritat d'interès públic i general per la seva població, quedin exclosos d'aquest procés de privatització en conjunt, ja que l'economia i el desenvolupament de les Illes Balears han de dependre de la nostra realitat social i turística. Quart, instar els governs de les Illes Balears a donar les passes necessàries perquè la gestió dels aeroports de Balears es tingui en compte que els nostres aeroports compleixen una funció social i econòmica essencial per a una comunitat insular com la nostra i que, per tant, han de ser gestionats individualitzadament amb una participació decisiva de les nostres institucions. I cinquè, notificar el contingut del present acord al Consejo Consultivo de Privatizaciones de l'empresa AENA S.A., Ministeri d'Indústria, crec que aquí hi ha un error perquè crec que és de Foment, del govern d'Espanya i del govern balear. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferrer. Senyor Costa. Gràcies, senyora alcaldessa. Bon dia a tothom. Bé, senyor Ferrer, ja li davant que no li votarem a favor. Però no li votarem a favor per una qüestió molt tècnica, molt essencial. És a dir, no és el lloc de debat, no és el foro aquest que té que debatre aquestes qüestions. També li voldria dir que, com vostè ha dit molt bé, ja s'ha pronunciat el Parlament de les Illes Balears contra el tema aquest, però també li vull dir que una de les feines que s'està duent endavant s'està treballant per la creació de l'autoritat aeroportuària, similar a l'autoritat portuària, però és que ja hi podrà incloure
les institucions de les Illes Balears, que com vostè ha dit molt ben el seu escrit, tenen que avalar d'alguna manera el bé dels interès dels ciutadans i dels turistes que ens visiten. Per tant, crec jo que més bé que el Parlament de les Illes Balears, on tots els grups estan representats i on realment tenen connexió directa amb el Ministeri del Foment i amb el Govern d'Espanya, és el lloc més adient per poder parlar i poder arribar a acords en aquest fet. Senyor Marí. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, molt bona taula, vull dir que tenim... Qui té contacte directe? El senyor Bolsà a Madrid? Crec que no. Una regió, una autonomia que aconsegueix que només que uns enviïn 66 euros per habitant, mentre la resta d'Espanya participa de més de 200 euros, crec que és veritat que té molt poca influència social. Bé, referent a això, diré que hi votarem totalment a favor. Vull dir que si poguéssim votar 2 vegades, hi votaríem 2 vegades, però també dir-li que estic content que almenys una part del seu partit, o sigui, la part que toca a Mallorca, comencin a entendre que hi ha de fer-ho conjuntament, o sigui que aquí dugui aquestes mocions quan vulgui, que nosaltres sí votarem i no direm que no ens toca, perquè la política comença aquí, comença en els pobles. Si Ciutadans demanen que els aeroports no es privatitzin, igual com estan demanant que la sanitat no es privatitzi, igual com estan dient que l'educació no es privatitzi, i qui ho fa? Vostès. A Mallorca, a Madrid i allà on sigui. Vostès estan privatitzant per sistema tot. Per tant, els drets que havíem adquirit dels espanyols durant els darrers 40 anys se'ls estan carregant ja amb 1 any i mig. Imaginin quan arribem a les 4 on arribarem. Per tant, li dic, crec que sí que som competents a dir-li en el govern balear que lluitin més, que no ho fan, que senzillament se'n van de vacacions a Madrid, que no li fan ni cas, per favor, que no li fan ni cas. Per tant, sabent que els aeroports balears, sobretot Palma i Eivissa, són econòmicament molt rentables, crec que, per almenys des de la nostra banda, s'hauria de dir, cridar més fort, que això de privatitzar no pot ser. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Marín. Senyor Costa. Gràcies, senyora alcaldessa. Senyor Marín, quan l'escolt realment me sorprèn, i me sorprèn cada vegada més. Vostè acaba de dir una cosa que ja li he dit que s'ha votat unànimament per el Parlament de les Illes Balears. El seu partit també forma part, o no? O no és el seu partit? I li voldria recordar que la situació d'inici, de la privatització dels aeroports d'AENA va ser el seu partit. Va ser el seu partit en l'antiga legislatura del senyor Rodríguez Zapatero, que tots sabem molt bé on mos va dur. Tots sabem molt bé on mos va dur. Amb una deuda volia privatitzar de 15.000 milions d'euros. Com s'atreveix vostè a dir-me això allò? I me parla de política. Si volen parlar de política. Fins ara no volia parlar, però, per favor, vull dir, parli vostè amb els seus caps damunt i digue-li on són aquests 15.000 milions d'euros de dèficit que van deixar el Partit Socialista als aeroports d'AENA de tot el territori nacional. I que vostè ara me parli d'això, quan m'està dient que com anem nosaltres a Madrid, el mateix li dic. Per cert, els seus representants en el Parlament han votat a favor. Gràcies. Senyor Ferrer. Gràcies, senyora alcaldessa. Centrant-nos en el que és la proposta, és veritat que avui no és fora adequat, però vull dir, hem debatit moltes propostes en les quals no és fora adequat i les hem dut endavant, sense cap problema. Entenc que jo li dic ara, mentre l'estava escoltant, estic content que parli de crear una autoritat aeroportuària, a veure si funciona millor l'aeroportuari, i li dic que a dia d'avui, almenys ara, hi ha 3 ajuntaments de Mallorca que és la mateixa proposta, que també fa referència sobretot a Eivissa i Menorca, van aprovar per unanimitat, com és Montmajor, Sant Joan i Sencelles, i crec que vostès poden votar en contra, però vull dir que si ja s'ha aprovat pel Parlament podien votar perfectament a favor i no anar en contra del que el Parlament ja havia considerat, com hem fet altres vegades. Ja li dic que agafant una mica el guant que m'ha tirat el senyor Marí, ja li dic que nosaltres, quan es va fer aquesta declaració d'institut en el Parlament, nosaltres no hi era, el PIB no s'havia creat, ara estem aquí, nosaltres som de moment l'únic grup municipal que representa en aquest partit i per això la duc aquí. Si tinguéssim un Consell també la duríem un Consell, però com vostès saben encara
tant jo els crec que sobretot en el grup popular que s'ho repensin i que si consideren que hem de votar punt per punt perquè hi ha algun punt que li pugui donar recolzament o no, doncs ho faria. Moltes gràcies. Passam, si us pareix, a la votació i votarem tot el conjunt. Nosaltres sí que votarem en contra dels motius que li he dit al senyor Cosa. No s'escorda de debat, s'està treballant, se defensa la cogestió d'AENA, la cogestió, no és aquesta decisió ni no, sinó la cogestió. I s'ha creat ja aquesta comissió de crear la comissió aeroportuària. Per tant, jo crec que feina se n'està fent i, a més, per part de tots els grups polítics del Parlament. A més, que hi donen entrada a tots els segments de l'economia, que hi donen entrada a les empresàries de tot tipus i polítics i de gestió, que no crec que puguem fer-hi més. Vots a favor d'aquesta moció? Vots en contra? Passam al segon punt de l'ordre del dia. El 3.2, proposta d'acord també presentada pel nou partit sobre la instal·lació d'una central elèctrica. Senyor Ferrer. Gràcies, senyora alcaldessa. Des de principis d'estiu ens hem assabentat que s'està tramitant la instal·lació d'una central elèctrica a una zona molt propera als nuclis de població de Carburador, les Plaïsses Can Bonet i les Serres Molí, però fora del sòl industrial dels polígons de les Plaïsses, aprovat inicialment. Aquest grup ha demanat informació sobre aquesta instal·lació en els dos darrers plens i la resposta de l'equip de govern sempre ha estat la mateixa. Aquest expedient es troba al Consell Insular i no tenen cap informació. Una instal·lació d'aquest tipus és, en principi, altament contaminant i pot afectar de manera greu a la salut de la nostra ciutadania i la d'altres termes municipals, com la zona de Cala del Bou. A més, l'impacte que el transport de materials generadors, parlem de biomassa, pot tenir sobre zones habitades o fora de la zona industrial de les Plaïsses, farà que s'hagin d'adaptar també els vials adequats. Aquesta implantació no s'ha previst a la recent aprovació inicial de les normes subsidiàries. Però el que és més greu és que tot això són informacions periodístiques, ja que l'Ajuntament diu que no disposa d'informació. Per tant, sol·licitant que el ple de l'Ajuntament acordi, primer, exigir als Consells Insular d'Eivissa i el Govern de les Illes Balears que posin a disposició d'aquest Ajuntament tota la documentació que forma part dels expedients administratius del projecte de subestació elèctrica de transport i distribució CE de gas natural i CE de biomassa de Sant Antoni de Portmany. Segon, que el projecte i tota la documentació que formi part d'aquest expedient es posi a disposició dels grups municipals pel seu coneixement i anàlisi. I tercer, que en tant en quant la documentació anterior no s'hagi entregat, l'Ajuntament de Sant Antoni no autoritzi cap instal·lació d'aquest tipus. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferrer. Senyor Torres. Gràcies, senyor alcaldessa. Bon dia a tots. Bé, primer de tot dir que aquí a l'Ajuntament hi ha una informació quan es va tramitar l'interès general. Hi ha una informació que està a disposició dels ciutadans, dels tots els polítics, i això que has dit per part nostra que no hi ha cap tipus d'informació no és cert. Hi ha una informació que és el que se necessita per tramitar l'interès general, que es va enviar a Sevilla. Que nosaltres no teníem coneixement d'això, doncs això es va tramitar en la legislació en la legislatura anterior i no sabien que exactament hagués tramitat aquest interès general. Quant a la vostra proposta d'acord, dir-vos, el primer punt es podria votar que sí, però hi hauria que canviar exigir per sol·licitar, perquè tu pots exigir quan has sol·licitat una cosa no s'ha dat, però tota la documentació de la tramitació d'aquest expedient en el Consell està a disposició de qualsevol persona de qualsevol polític. Entonces es trata de demanar-ho i se posa a vostra disposició. Entonces, el primer punt acceptaria votar favorablement si s'acaba d'exigir per sol·licitar. El segon punt, que diu que el projecte i tota la documentació que formi part d'aquests expedients es posi a disposició dels grups, no té sentit perquè està ja a disposició de tots els grups. Vull dir, si vosaltres voleu consultar aquest expedient, només es tractarà en el Consell demanar que deixin veure i ja està, no té res més. I el
tercer punt, que en tant quan la documentació de l'anterior s'hagi entregat, l'Ajuntament de Sant Antoni no utilitzarà cap instal·lació d'aquest tipus. Si l'Ajuntament no pot autoritzar res, no estigui aprovat l'interès general. Veurem si ho utilitzar o no, perquè una cosa que és interès general. Després, ja decidiríem si es pot dar o l'Ajuntament té la voluntat de dar aquesta llicència. Per tant, els punts 2 i 3 no tenen cap sentit. Per tant, votarem que no, però el primer, si canviam, exigim per sol·licitar, ho votarem que sí. Gràcies. Senyor Correll. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, així pel que entenc, hi havia una informació aquí que vostès es coneixien, que han conegut ara. Jo no tinc cap inconvenient en canviar el verb d'exigir o sol·licitar, cap inconvenient si així ho fem. Jo tenia entès que nosaltres, com a particulars, cap de la FIS com a particulars de cada Consell, no podem sol·licitar l'expedient perquè no són públics aquests expedients. Llavors, per això li demanava a l'Ajuntament, perquè com reiteradament han dit que vostès no tenen informació, però diuen que sí que en tenen, li demanàvem que demanessin aquests expedients. Si ho puc fer jo tot sol, òbviament ho faré, però jo crec que era un tema de transparència, com parlàvem al principi, de poder fer, perquè s'està parlant molt d'aquesta subestació, d'aquesta central elèctrica, no sé com s'ha de dir, però ningú, al final ningú ha fet res. Inclús, segons tinc entès, els vecins més afectats van tenir una reunió al Consell i tampoc se'ls va ensenyar res. Llavors, jo crec que com a exercici de transparència, que és una infraestructura important, a més, torno a dir, que és el que deia, no va dins el sòl industrial previst als països, sinó que va fora, en el sòl rústic, per això s'està terminant, és possible, no faria falta. Crec que és un tema que no només afecta els residus dels països, que són l'associació que ara més famós, sinó que afecta a tot el municipi, perquè no sabem quines implicacions pot tenir això. Crec que és convenient fer una explicació de transparència i saber a veure de què parlar. Jo ho dic això també perquè jo tinc aquí l'acord d'esplea de la Comissió de Medi Ambient de les Illes Balears que aprova aquesta subestació com a pas previ a llavors demanar-se l'interès general. I aquest acord té dos pàgines, és que no en té més. En el mateix mes, més o menys, es va aprovar-se de Formentera, que és una central tèrmica, i aquell acord és un acord de 13 pàgines que diu exactament quines característiques té la central, quines emissions tindrà, vull dir, és un informe una mica més elaborat, aquest no. I inclús el que diu la Comissió de Medi Ambient és que en el punt número 8 de l'exposició de motius diu que la secció de contaminació atmosfèrica informa desfavorablement sobre el projecte de central de biomassa, tot i que llavors aprova tot el projecte, perquè sabem que és una central de biomassa que segons el que hem pogut saber nosaltres és d'1 megavatio només, que això tinc entès que un camió ho genera, que no es pensin que estem aquí fent una gran aposta per les energies alternatives, i en canvi llavors aprova, perquè les altres crec que són 29 o 30 megawatts, no li puc dir segur perquè són informacions de premsa, però es van totes per una central de gas. Jo crec que això, possiblement, sí que surt també una mica des debat d'aquest ple, com deia abans el senyor Costa, de que ara quin sistema de gestió energètica volem per Eivissa. Això sí que potser surt del debat d'aquí. Però el que sí que voldríem és tenir tota la informació possible. Jo crec que vostès, com a equip de govern, també han de tenir la informació disponible, perquè és un tema que a dia d'avui té polèmica. Vull dir, ja crec que el senyor Juan, diumenge, vaig llegir en premsa, que ja va dir que no ho tenia molt clar, que si hi havia molta oposició, que no declararien l'interès general d'aquesta infraestructura. I jo crec que nosaltres, com a representants del municipi, hauríem de tenir tota la informació. I jo crec que seguidament s'ho ha de fer. Si em diu vostè que jo puc anar directament al Consell de demanar-lo, d'acord, però no crec que sigui això el que hem de fer, sinó que treballar conjuntament per una infraestructura que és molt important, o que pot ser molt important
inclús innecessària, però pot ser important per l'impacte que pot tenir. Jo si explico també del que puc dir l'agrupació de pacte, ja li torno a dir, en resum, que si votam de forma independent els punts en tant en quant se pugui sol·licitar en el Consell d'Eivissa aquesta informació que tenen els expedients i en el Govern Balear també, perquè entenem que hi ha l'expedient del Govern Balear, li acceptaria. Crec que els altres dos, vostè diu que són innecessàries, es poden, és el que li deia, que és un tema que aquí possiblement hauríem d'anar tots relatius. Moltes gràcies. Senyor Marí. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, com que aquesta moció és seva, si vostès pensen que jo m'agradaria votar-la tota i votar-la a favor del pressupost, perquè la transparència és el més important, i només dir-li que si li pareix bé retirar-ho també ho acceptarem, però té que ho dir vostè, vull dir que no és la seva i per tant farem el que digui. Ja li dic, si votam els tres serà a favor, si votam una també serà a favor, no entenem perquè el PP no pot votar a favor demanar informació o donar informació. Si vostès la donen d'ofici, no li picarà res, no els farà mal, sé que se'n va per dir que podem votar-ho tot. El que sí que volia dir a partir d'aquest moment és que, a veure, està segur que vostès no han parlat mai ni tenen projectes dins d'aquest ajuntament, de tot aquest projecte? Està segur? Vostè diu aquí en el ple que no ha rebut, o aquest equip de govern no ha rebut a responsables de l'empresa ni n'ha parlat mai? Vostè pot defendre això? Vale. Entonces, dic, si nosaltres buscam la transparència i volem saber, després de veure en premsa que hi ha 600 persones que han firmat dient que no els agrada aquest projecte, jo avui no vull pronunciar si m'ho fa bé o més malament, avui no toca, avui toca transparència per part de vostès. No vull la documentació i no dono informació. Perquè vostè, jo record, i segurament haurem d'anar a les actes, que va dir que no tenia informació. I ara no s'està dient que té impacte ambiental. Claro, del val anterior es va fer. Claro, ho va fer, lògicament. I es va tramitar, però se va arribar al Govern Balear. I ara estan parlant de respecte en aquesta subestació i va sortir en premsa. Per tant, negar l'evidència no es pot. I de més li diria que inclús dins d'aquest equip de govern, dins del vostre equip de govern, s'ha arribat a parlar d'exhibir l'impacte ambiental. O sigui, per què? Perquè hi ha una llei del GALO que marcava que per interès econòmic i tal es podia evitar fer alguns projectes d'impacte ambiental referent que tinguessin més importància econòmica per poder dar feina. No, encara no és el cas, però aquí s'han arribat a parlar. Per tant, s'han arribat a parlar. Jo responsabilito a vostès de que sí n'han parlat, que no tenen actes. Jo els dic, vostès n'han parlat d'això. Per tant, crec que avui només era demanar exigir i ja pròximament en tornarem a parlar. Segur que en tornarem a parlar. Crec que vostès haurien de votar a favor, la veritat, sincerament, perquè no els vincula res. I dir-los que crec que algú l'ha forçat o algú no li ha explicat bé, però aquest ajuntament està totalment implicat en aquest projecte. No li dic si a favor ni en contra, però té totes les informacions necessàries, que té, totes. No diga que no tenen documentació. Si encara no tenen guardada una altra qüestió i no està dins dels seus calaixos, però aquí hi ha tota la informació. Moltes gràcies. Senyor Ferrer. Sí, gràcies, senyor alcaldessa. Només una qüestió, perquè jo encara no entenc per què no poden votar a segon llest tercer si diuen que són necessaris, però jo li faig una percebre, només és un acord oficiós. Si l'Ajuntament de Sant Antoni sol·licita aquesta informació, rep aquesta informació, vostès la posaran a disposició dels grups municipals? Entonces, per què no poden votar el punt 2? És el que no entenc, perquè... Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferrer. No hi ha cap problema en votar ni que sigui una única el que li ha d'explicar el senyor Torres, que considerem que ho podien demanar directament en el Consell. Únicament per això, perquè nosaltres som els primers interessats en tenir tota la informació que puguem tenir damunt aquest projecte. A veure si ens entenem. No tenim absolutament cap tipus de pega.
Només faltaria, senyor Torra. Anem per parts. A final de la legislatura passada es va tramitar un interès general d'aquesta subprestació. Nosaltres, quan vam començar la legislatura, no teníem constància d'aquestes coses. Després, quan s'han sortit notícies del tema aquest, que ens han informat i que el tema de l'expedient aquest, de la comunicació internacional, nosaltres ho hem anat per veure, no l'hem vist. Sabeu que hi ha aquesta informació. Jo quan vaig dir que no tenia informació, és perquè no tenia informació, fins que me vaig dar compte que s'havia tramitat això, no he negat mai a ningú. Entonces no enremis les coses dient que doncs que serà. Senyor Ferrer, quan el tema de l'informe aquest és un informe que va fer Medi Ambient a veure la limitació d'interès general que li va sol·licitar el Consell. Nosaltres aquí podem replegar aquest expedient, però no podem fer res si no és interès general. La documentació de l'interès general que està en el Consell podem sol·licitar-la, però fins ara es pot anar al Consell i demanar aquesta informació i és pública perquè ho pot veure qualsevol persona. La demanarem que m'ho l'enviïn aquí perquè es pugui veure, però si no hi ha cap problema amb això. Però vull dir que està allí i no s'ha negat a ningú, que jo sàpiga. Perquè aquí m'està dient que no, d'això no, però altres coses, que si hem rebut, que ara després me'n recordaré que t'ho fes bé. No hi ha cap problema, però tu que vas exigir, si no ho has sol·licitat, hem de sol·licitar-ho, i si no ens ho donen ja ho exigirem. I quan en el tercer punt, sí, però el tercer punt, l'Ajuntament no pot tacar llicència ni pot fer res. Si no s'ha autoritzat l'interès general, no tindrà sentit el tercer punt. Estàs d'acord? També, no hi ha cap problema. Si demanant informació, la tindreu, com si es va dir en el Consell es demana, això no és cap problema. Per aquí anem bé. Ara, quan el que has dit antes de que aquí vam tenir una cita amb el senyor Sant Pol, va venir i va ser quan vam tenir per primera vegada notícies que havia tramitat tot això. Però que tu me digues ara que aquí hi ha un interès especial que estigui exempt de l'estudi d'impacte ambiental, això són senades, perquè aquí no hi ha cap interès ni hi ha res. Senada, sí. Sí. Bueno, tu digue'm qui és que té interès en això. Una toca. Una toca? No, jo estic cansat de sentir-te tirar la pedreta i amagar la mà. Doncs agafa-ho i digue-ho. I si hi ha alguna cosa que fem malament, mira com a fiscalia que estan acostumats a que us digueu sempre. Però deixeu de tirar la pedreta i amagar la mà. Senyor Ferrer, li diria que us diguéssim us accepta també la secció del primer punt. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Aquesta discussió entre el grup senyor Torres i el senyor Marí crec que s'està sortint una mica del que és la proposta que segurament llavors la podreu continuar. Però jo crec que ara, jo crec que és un tema important. Jo faré l'esforç, faré bé l'esforç, tampoc és que m'estigui aquí, però vull dir que jo retiraria el punt tercer, efectivament, procediment administratiu i que no la pot donar, però com a declaració crec que quedava d'acord amb el que es demanava i sí que us pregaria llevant aquest punt tercer que votació fos primer i segon i que els tres grups una miqueta disposassin de la informació adequada. Si llavors el Consell o el Govern no vol enviar la informació ja mirarem nosaltres de forma individual com a grup d'aconseguir-la. Però crec que sí que ha de ser l'Ajuntament, en aquest cas, que disposi de la informació adequada, perquè estan parlant i en realitat no sabem exactament de què estan parlant, encara. Per tant, si els pareix bé, jo retiraria el punt 3 de la votació i votar el primer i segon de forma conjunta. I com ja s'ha generat una mica de debat fora del que era aquesta proposta, m'agradaria tornar a llegir el punt primer i el segon, la modificació, perquè sapiguem tots que ho estàvem votant. D'acord? Gràcies. I l'acord seria
sol·licitar al Consell Insular d'Eivissa i els governs de les Illes Balears que posin a disposició d'aquest Ajuntament tota la documentació que forma part dels expedients administratius del projecte de subestació elèctrica de transport i distribució CE de gas natural i CE de biomassa de Sant Antoni del Portmany i que el projecte i tota la documentació que formi part d'aquests expedients es posi a disposició dels grups municipals pel seu coneixement i anàlisi. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Passam a votar entonces aquesta moció amb aquesta modificació. El primer punt i el segon punt conjuntament. Vots a favor d'aquesta moció? Unanimitat. Passam al següent punt, l'ordre del dia. El punt, el 3.3, després de parlar-ho diverses reunions en les juntes de portaveus, el que s'havia acordat era la retirada d'aquesta moció dels grups de part és la lectura d'una declaració institucional que la senyora Ramon passarà a llegir. Si us pareix, en primer tindrien que votar la retirada d'aquesta moció, si no sé que el grup... Sí, que digui unes paraules. Señora Limones. Sí, buenos días a todos. Nuestra moción se presentó en tiempo y forma y plazo correcto por motivo del Día Internacional contra la Violencia de Género. Y nuestra moción era un poco más ambiciosa de lo que se establece en la declaración institucional, porque nosotros pedíamos también instar al Gobierno a no rebajar el 28% del presupuesto que han rebajado en políticas contra la violencia de género, a volver a implantar la asignatura de educación para la ciudadanía, porque hemos conocido datos terribles como que el 60% de las jóvenes son insultadas por sus parejas a través de las redes sociales o los móviles, y a instar también al Gobierno a retirar la reforma local y la reforma laboral, porque establece una serie de criterios que también van en contra de las políticas contra la violencia de género. Aún así, sabiendo que nadie puede estar en contra de instar estas cosas que van en contra de las mujeres, por ser una moción nuestra, seguramente lo hubiera votado en contra, por tal estamos de acuerdo en retirarla para poder votar conjuntamente algo en lo que todos debemos luchar conjuntamente. Senyor Marí, havien quedat d'acord tots els portaveus en que aquesta moció la retiraven, per tant, potser estaven totalment d'acord en la seva, o potser no, però bé, hem de votar la retirada d'aquesta moció, per tant, vots a favor de la retirada d'aquesta moció, unanimitat. Després, en el quart punt de l'ordre del dia, amb assumptes d'urgència, votarem l'urgència de la inclusió d'aquesta declaració institucional i la senyora Ramon passarà a llegir. Passam al següent punt de l'ordre del dia. El 3.4, la moció presentada per lloguer dels ubicatoris a Plaça Nord. Senyora Torres. Sí, gràcies. Bon dia a tothom. Bé, de tots és sabut que aquest auditori que tenim a la plaça Nord de l'Església va ser pagat en aquest consistori, crec, si no me'n record malament, que van ser 50 milions de pessetes. Així, tot aquest consistori sempre ha estat a disposició i és oficialment del que és l'Església del Bisbat. Per tant, nosaltres el que no acabem d'entendre és perquè seguim mantenint aquest conveni amb l'Església, quan, a més, sempre trien ells què volen i què no volen que es faci en aquest espai. Nosaltres vam fer aquest conveni amb l'Església perquè en aquell moment no disposàvem de ningú local, no hi havia res a Sant Antoni. Però avui en dia tenim el Molí d'en Simó, tenim el Faro, tenim l'edifici Cervantes, tenim també el que és l'antic centre de salut, tenim la punta del Molí i no acabem d'entendre, tenim el Punt Jove, tot l'edifici del Punt Jove, vol dir que en el moment en què es va fer aquest conveni tot això no existia. Us agradaria saber que us donen els motius per què seguim mantenint aquest conveni, per què seguim pagant cada mes, crec que són 700 euros. Us agradaria saber en el nostre grup quina necessitat tenim de seguir mantenint això
perquè inicialment sabíem també que era per l'escola de música, l'escola de música municipal, però avui en dia aquesta necessitat ja no existeix. Per tant, per què seguim pagant un local que es va pagar amb sous públics, sous de l'Ajuntament, que a més de pagar aquests, crec que eren 50 milions, a més es va fer un conveni per pagar 700 euros mensuals